És igual que son pare, és igual. Bon dia a tothom. Bé, jo vaig arribar aquí al poble fa gairebé 8 anys i no enganyaré ningú si us dic que la primera impressió que vaig tenir era que havia arribat a un país bastant aspre i dur. Però una vegada fet balanç i vist des d'una perspectiva històrica, això ens torna. Que lo que ha sucedido, por ejemplo, con el Parque Las Esplanas es lo que sucede más o menos con Palafolls en general, ¿no? Antes era, si la gente se acuerda de lo que era un bosque de chopos donde iban a parar a depósitos de... Cuando hablo con gente que son de otros pueblos y demás, que tienen mi misma edad, compañeros y demás, siempre se habla de que me dicen qué suerte tienes en Palafolls. Antes aquello era pleno campo, era muy vasto, muy árido. Pero yo lo que quería hoy, ya nos conocemos todos, y lo que quería expresar más o menos es... També és moment de reflexionar tot el que ha passat a Palafolls no des de fa 8 anys, sinó, jo penso, des de l'any 79. Simplement és l'esperit d'unió i d'unitat entre tots els diferents sectors que componen Palafolls. Ens fa la vida molt més feliç. Però és que, a més, no és només això, sinó que és que en el moment en què cada barri o cada carrer faci la seva bandera, aquí no ens escoltarà ningú. Doncs veure en els teus veïns unes persones que no estan dividides per tu, per antigues rancúnies o per d'allò, sinó que són amics teus. Que els homes som diferents i que també són diferents les seves llengües, però que tots ells han sigut cridats a un únic amor.
Gràcies.